Bé, imatges d'avui de matí cap al ponent d'Eivissa, imatges de platja d'Embossa, d'un dematí bastant tranquil, bastant plàcid. A Eivissa i Formentera no esperam que es compliqui gaire aquesta situació durant el capvespre d'avui. El dematí convidava a apropar-se a les platges, una temperatura que ha arribat a superar els 31 graus cap a Vila i pinzellades de núvols prims. No esperam que això vagi a més, però sí que és vera que cap al nord de les illes tenim una situació ben diferent. I això són imatges de l'interior de Mallorca, en concret són imatges de Manacor, també d'avui de matí, quan encara no s'havien format aquests núvols d'empesta que s'estan formant ara mateix, i la situació, ja ho veus, pot canviar molt d'un moment a l'altre, situació característica de finals d'estiu amb aquests creixements afavorits per l'embat i per l'escalfament diürn. Molt bon dia. Situació molt variable la que tenim ara a bona part de les illes, però també complicada principalment cap a la badia d'Alcúdia i també la península de Llevant, perquè de bell nou s'estan reproduint algunes ruixades que són localment intenses i de bell nou també amb molta d'activitat elèctrica. Tornem a repetir més o manco la mateixa situació que vàrem tenir ahir, per tant, aquestes precipitacions, aquestes immediates hores poden continuar sent fortes o molt fortes i també a punts de menor que no descartam que es puguin arribar a produir aquests ruixats. En vista de demà, pareix que encara podríem tornar a estar davant una situació semblant i, per tant, de bell nou, durant les hores centrals del dia, podria tornar a reproduir-se qualque ruixat. Diumenge, això ja seria bastant manco probable, per tant, tindríem una situació més tranquil·la. Tot d'un entram en detalls d'aquesta previsió, però començam repassant aquestes fotografies del dematí d'avui. Unes fotografies que il·lustren aquesta sortida del sol des de Cala Bona, amb aquests núvols que no eren gaire espessos durant el dematí. Teníem aquestes pinzellades de núvols alts, també amb aquesta imatge aèria de la Serra de Tramuntana, i progressivament anaven cresquent. Aquestes nuvolades ho veiem des de Manacor, aquests cúmuls que tenien molta d'empenta, en poqueta estona creixien bastant, en el cas de Menorca també hem arribat a tenir qualque ruixadet, però pensam que pot anar a més durant avui capvespre també amb aquestes fotografies d'aquest cúmul ja més desenvolupat des de Campos, mirant precisament cap al nord-est de Mallorca. Començam ara amb la cara de la moneda del sol. Començam repassant imatges de les Pitiüses, on mantenim aquesta situació de tranquil·litat absoluta i així continuarà sent durant avui capvespre. Formentera, 30 graus, també mirant cap a Eivissa, situació molt tranquil·la, i cap al ponent i mitjon de Mallorca també mantindrem sol. Ara bé, anem a cercar la notícia. Anem cap al nord-est de Mallorca, anem en concret cap a aquesta càmera situada a Artà, amb aquestes precipitacions que s'estan produint ara amb bastanta intensitat. Artà, cel tapat, també ens comentaven que tronava bastant, tenim molta activitat elèctrica, per tant, precaució aquestes immediates hores. Anem ara cap a Son Serra de Marina per veure el després del pas d'aquestes ruixades. Com veus, tenim aquí els bassiots com a conseqüència d'aquestes precipitacions que han caigut fa poqueta estona i que ens han deixat aquest paisatge que ara veus, tot i així, gent a la platja. Veurem com evoluciona tot plegat. I acabam ara cap a Sa Todossa. A Sa Todossa, aquest repàs de com tenim aquestes precipitacions afectant cap a Artà, aquests núvols convectius, aquests núvols de tempesta que ens deixen aquestes ruixades que de bell nou tornen a ser molt locals, però allà on cauen ho fan amb molta intensitat. I acabam ara a Menorca. Acabam el repàs a Menorca per veure des de Cala en Bosch quina és la situació ara mateix, perquè ho veiem molt clarament des d'aquest indret, com mirant cap a Mallorca tenim aquests cumulonimbus que ara mateix descarreguen amb molta intensitat en aquesta illa. Veurem si també en el cas de Menorca es pot produir qualque ruixat localment intens durant el capvespre d'avui. I en les imatges del Meteosat comprovarem com a primeres hores del matí no teníem símptomes a vista d'ocell d'allò que està passant ara mateix, perquè a la Mediterrània occidental la situació era molt tranquil·la, molt anticiclònica i no donaven fe de la situació que tenim ara, perquè és una situació molt local, creixements molt locals i, per tant, no tenen una afectació general. I pel que fa a l'isobàric, també hem de comentar un parell de coses, perquè venen notícies aquests propers dies. De moment, a nivell de temperatura, mantindrem els valors semblants. De fet, ara mateix ja arribem a superar els 35 graus cap a Mallorca. Això pareix que ha de continuar així, tot i que demà podríem tenir un lleuger retrocés. Demà encara en certes condicions per tornar a tenir qualque ruixat local. I fixeu-vos allò que passa en vista a dilluns. A inicis de la setmana que ve s'apropa l'exhuracà Daniel, allò que ara és una borrasca convencional, s'apropa a la península, però serà una borrasca activa. I amb aquesta circulació anticiclònica de l'aire impulsarà
aquest vent de sud cap a nord, amb aquesta circulació antihorària, volíem dir. Impulsarà el vent de sud cap a nord i, per tant, empenyarà aquesta massa d'aire més càlid amb aquests nuclis de fins a 25 graus positius a uns 1.500 metres que es traduirà en una pujada de temperatura en superfície. Pensam que tindrem una calor intensa entre diumenge i dilluns. I després, a partir d'aquí, tenim certa incertesa per veure si aquesta borrasca acabarà d'entrar o no de ple a la península. En aquest cas, el nostre tipus de temps variarà bastant si entra en decisió o queda frenada a les costes atlàntiques. En aquest cas, només tindríem nígols alts i temperatures molt altes. Per tant, ja ho veurem, allò que tindrem durant la setmana que ve. De moment, el que esperam durant el capvespre d'avui és aquesta situació marcada per aquestes tempestes que tindrem cap al nord de Mallorca, just a l'extrem nord de Mallorca i també a punts de Menorca. Seran tempestes locals, com hem repassat que estem tenint a hores d'ara, però que poden tenir encara cert recorregut durant aquestes immediates hores. En canvi, meitat ponent i mitjon de Mallorca, Eivissa i Formentera, allò que dominarà serà clarament el sol, amb un vent que bufarà variable i una situació marítima bastant tranquil·la, tot i que en aquelles bandes on tinguem tempesta el vent pot tenir més intensitat. Pel que fa a demà, situació de Bellnou marcada per una variabilitat molt clara. Tornarem a tenir un dematí marcat per l'aparència del sol arreu de les illes, però després, a partir de migdia, primeres hores del capvespre, tornaran a desenvolupar-se algunes ennivolades. En aquest cas, pareix més preferentment cap a l'interior de Mallorca. Pensam que ja és més complicat que això passi a Menorca, però cap a l'interior de Mallorca podem tornar a estar davant d'unes hores una miqueta complicades les primeres hores del capvespre. També, de retruc, poden afectar aquestes tempestes una vegada es comencin a desplaçar cap a l'extrem nord de Bellnou d'aquesta illa. A Eivissa i Formentera també esperam un cel bastant destapat i amb unes temperatures que poden retrocedir qualque grau. No ho notarem molt, però qualque grau, principalment a Mallorca, poden ser una mica més baixes. El vent bufarà en conjunt del sud-est. Ahir pareixia que durant el dia de demà tindríem vent del nord-est. Avui la situació ha canviat una miqueta, per tant, esperam vent de reflugi moderat del sud-est amb qualque àrea de maror més, principalment al llevant i al nord-est de les illes. I allò que vos comentava, entre diumenge i dilluns, la notícia deixarà de ser aquestes precipitacions locals i intenses que tindrem i passarà a ser la temperatura, que pujarà de valent. Entre diumenge i dilluns poden tenir una pujada més o manco significativa i això s'ha de traduir en valors que poden superar i bé els 35 graus de màxima. Poden tenir qualque registre al voltant dels 37 o 38, que per ser mitjans mes de setembre seria una temperatura absolutament extraordinària. Per tant, vendria bastanta de calor. I a partir de dilluns també notaríem l'increment progressiu d'aquests nígols alts de la part davantera de la depressió i en funció del ritme que dugui aquesta baixa adentrant-se a la península, tindrem una major o menor cobertura de nígols en vista dimarts, quan ja podria ser possible qualque ruixat cap al sud de les illes. Això ja ho anirem seguint. De moment, a curt termini, avui capvespre, molta precaució amb aquestes tempestes que ara mateix descarreguen amb intensitat al nord-est de Mallorca perquè poden tenir cert recorregut i també poden afectar puntualment a Menorca. De moment ho deixem aquí. Que vagi molt bé.